Doncs bé, bona tarda a tothom, gràcies per estar avui aquí. Avui fem una altra roda de premsa, una altra presentació d'aquest projecte per la ciutat de Girona que estem dibuixant, aquest projecte nou, aquest projecte amb aquestes mirades noves, no? En aquest sentit, sempre estem parlant de tres eixos d'aquest projecte de ciutat: l'eix del talent, l'eix d'una ciutat connectada i l'eix d'una ciutat amb valors. En aquest sentit, en l'eix d'una ciutat que volem viva, que volem connectada, que volem que potenciï el talent, també hi ha un espai molt important en aquest projecte que és de la ciutat de Girona, que és la necessitat de potenciar el comerç. Nosaltres sempre hem dit que volem una ciutat connectada al comerç, que el comerç dona vida a la nostra ciutat, que hem d'ajudar el comerç a fer aquesta transformació de grans reptes com hi ha ara, per exemple, la digitalització, i també de vincular el comerç i connectar-lo amb la gent jove, amb els infants, perquè vegin l'importància de poder tenir teixits comercials, de tenir comerços de proximitat a la nostra ciutat. El comerç és sumament important i, per tant, nosaltres el que defensem és un comerç viu, un comerç sostenible, tant mediambientalment com econòmicament, i en aquest sentit, tant les associacions de comerciants com les altres associacions que hi ha a Girona són absolutament importants per nosaltres, per connectar-les amb aquest projecte de ciutat, per crear aliances, per crear consensos, per crear espais de treball conjunt, tant amb les associacions de comerciants com totes les entitats relacionades amb el món del comerç a la ciutat de Girona. A més, el comerç a la ciutat de Girona té una llarga tradició i, per tant, la nostra ciutat ha d'avançar sense desdibuixar aquest model de ciutat, sense desdibuixar aquest comerç. Per això creiem que després de la pandèmia, crec que és un moment en aquesta mirada nova, en aquesta ciutat nova, en la qual les receptes segurament de fa uns anys no són les mateixes receptes que necessitem pel present i pel futur, el comerç té molta importància. En aquest sentit, nosaltres entenem que fa falta en aquest moment, després de la pandèmia, que hi hagi una regidoria pròpia de comerç, una regidoria que només estigui dedicada a potenciar aquest comerç, a vincular-lo amb les altres entitats, associacions i polítiques i associacions que hi ha en aquesta ciutat, per tal que aquest comerç sigui més modern i més sostenible. Per tant, amb la pandèmia ha posat la necessitat de potenciar aquest comerç, de revitalitzar-lo, de també ajudar-lo a fer aquesta transició cap a la digitalització i també aquesta transició cap a la transició energètica. Si nosaltres ajudem el comerç a fer aquesta transició tant energètica com digital, estem vetllant pel comerç de la ciutat que pugui mantenir-se durant molts anys. En aquest sentit, una regidoria pròpia el que permet és tenir una atenció pròpia, polítiques pròpies, pressupost propis i, per tant, també permet fer una priorització molt concreta de les polítiques del comerç a la ciutat de Girona. En quant a aspectes concrets de polítiques que aquesta regidoria ens agradaria que poguéssim desenvolupar, la primera és fer un pla sectorial de comerç que ha d'establir l'estratègia comercial dels propers anys i que, com deia abans, s'ha de fer treballant amb el sector, connectant-lo amb el sector. Per tant, aquest pla sectorial de comerç amb una estratègia comercial pels propers anys i connectat i consensuat amb les entitats i associacions de la ciutat de Girona. Segon, les APEUs, les àrees estratègiques comercials que es van aprovar, que hem de desenvolupar a la ciutat de Girona. Hi ha una llei aprovada pel Parlament de Catalunya a desenvolupar aquests APEUs de tal manera que el comerç electrònic i les estratègies de dinamització comercial també puguin, vincular-se a aquest comerç, i millorar el seu posicionament competitiu. Per nosaltres també és important connectar el comerç al món de l'esport i al món associatiu. Creiem que hi ha molt marge, per fer polítiques que permetin a una ciutat esportiva i de talent com tenim també vincular-les al comerç i que puguem potenciar també aquest comerç de proximitat. També volem impulsar, i crec que és molt important, un pla de mentors de comerç, és a dir, persones que coneguin el món del comerç, que puguin fer de mentors d'altres persones que també tenen un petit comerç, un petit negoci, per tal que els pugui ajudar des de l'experiència a fer aquells canvis, a fer aquelles adaptacions, a fer aquelles polítiques de millora del seu comerç des de persones que tinguin el bagatge, tinguin la motxilla, l'experiència d'haver portat
un comerç i, per tant, crec que aquest pla de mentors de comerç pot ser absolutament necessari per ajudar als comerços de Girona a fer aquesta evolució cap a la transició digital, sostenible i tots els canvis d'usos també que hi ha. Per nosaltres un altre factor important és l'educació, sempre ho he dit, i per tant aquí també els nens i nenes, els joves, els hem d'educar en la necessitat de potenciar el comerç de la seva ciutat, perquè si no tenim comerços no tenim una ciutat viva, i en aquest sentit tota l'educació de Girona, també el comerç hauria d'estar vinculada, hauria d'estar connectada amb aquesta educació. I finalment, a banda d'aquestes propostes, i la Maria Àngels Planes, que m'acompanya, ens ho explicarà molt bé, l'Ajuntament ha de treballar i treballarem per tenir capacitat dintre les nostres competències financeres per tal de buscar fórmules de bonificacions de taxes o impostos per ajudar i acompanyar a la creació i manteniment de comerços que fomentin aquest model de proximitat digital i responsable des del punt de vista de la sostenibilitat. Per tant, aquestes fórmules de millora de bonificacions, de taxes o impostos per ajudar a la creació i manteniment dels comerços de Girona en aquest marc d'un model de proximitat. Aquesta és una mesura que estudiarem conjuntament amb altres sectors productius i també per la ciutadania per reduir la pressió fiscal, per exemple, fent servir el superàvit de l'Ajuntament de Girona. La Maria Àngels nos explicarà d'altres mesures concretes en relació a tot això. Bé, moltes gràcies, Gemma. Com ja deia la Gemma, el comerç és un dels elements essencials per la dinamització i per la vertebració dels nostres barris, per poder generar oportunitats i per mantenir la identitat com a ciutat. I per això proposem unes mesures que van encaminades precisament a donar suport comercial en el comerç local. Una de les principals mesures que apuntava la Gemma, amb les que ja hem començat a treballar però que desplegarem i posarem en la prioritat, és en simplificar els tràmits de les obertures dels comerços. Han de ser més àgils, han de ser més efectius i amb control, però sí cal agilitzar aquests tràmits i és totalment necessari. Per això també pensem en reformar els equips d'assessorament municipal. Pel que fa a l'àmbit de la formació, pensem que és important els cursos de formació subvencionats per aquesta transformació digital, per aquests nous formats de venda i d'idiomes, i tot això, evidentment, ha d'anar en coordinació amb les associacions de comerciants. Pel que fa a la informació, hem de vetllar perquè es compleixin els horaris comercials, informarem de quina és la normativa i vigilarem especialment si hi ha algun incompliment, com no pot ser de cap altra manera. Instal·larem també planells informatius a diferents punts de la ciutat per poder donar una informació comercial. També reforçarem el Girona Emociona, la marca Girona Emociona. Farem campanyes conjuntes, presència amb la premsa, fidelització dels descomptes que s'han bonificats en els comerciants, conveni amb els pàrquings, bonificació de la zona blava a clients, identificació del comerç col·laborador de la marca. També volem crear un mapa, un plànol de rutes comercials per als barris, que ens convidi a poder caminar i que es connecti als barris i als comerços, que indiqui quins establiments trobem allà on el nostre recorregut amb la ruta que nosaltres fem amb els barris. També volem algunes mesures relacionades en aquest cas amb la seguretat, com crear una línia directa amb els serveis d'emergència, creiem que és important i indispensable, afavorir la rotació de controls policials en els diferents comerços dels barris i també ara us diré algunes mesures en aquest cas amb més detall i molt importants. En aquest cas volem un pla de xoc per revitalitzar la Rambla. Pensem que és essencial i important i més després de la Covid. S'ha fet realment necessari. En realitat el que avui hem presentat són unes mesures per fer un comerç competitiu, per fer un comerç de proximitat amb valors i que sigui una mostra de la idiosincràsia de Girona.
digital i també adaptat als reptes mediambientals i digitals. Moltíssimes gràcies.